Hola, soc en Tomàs Molina, soc home del temps, però també soc físic i professor de pronòstic meteorològic de la Universitat de Barcelona. I en aquesta situació jo crec que hem après dues coses com a mínim. La primera és que ens poden passar coses dolentes. Semblava que estàvem en un món en què no podia venir res que fos allò nociu. Doncs ha arribat i ho estem patint. Però la segona cosa és que som capaços d'en sortir-nos-en. I com? Doncs gràcies al que hem après de medicina, d'epidemiologia, d'estadística, d'història, fins i tot de filosofia, aquest aprenentatge que fem a les universitats serveix per donar solucions. I ho fa quan estudiem, quan fem examen, quan els aprovem, però sobretot quan tornem a la societat allò que ens ha donat. Som responsables d'ajudar els nostres ciutadans, a nosaltres mateixos, per sortir d'aquestes crisis. I això ho fem gràcies al que aprenem a la universitat.